Vam tindre entre el diumenge i el dilluns van ser quasi 300 litres que ens van caure. És una autèntica despropòsit, una animalada. I el fort va ser que vam tindre 2 episodis de mitja hora en pluges torrencials de més de 40 litres. És un disbarat. Els danys els han valorat de manera a grosso modo. Avui, esta tarda, precisament, en l'arquitecte municipal faran una valoració ja més econòmica i quantificada dels danys, però aquí tenim la mostra dels disbarats. Això mateix és un pas de barranc que estava fet a consciència en hormigó, pedres, estava tal com toca i se ho han portat literalment. Este camí que estem lo vam reparar en els diners de la Dana del 23 perquè també va fer mal. A l'abril va ser quan ja ho teníem tot resolt, quasi 2 anys després, un any i pico i mig, i se l'han portat literalment. O sigui, està intransitable, tenim gent que viu aquí, molt a prop d'aquí, que no poden passar per arribar a casa. La climatologia, per desgràcia, ha canviat. El canvi climàtic és evidentíssim. Aquest tipus de pluges torrencials les teníem abans cada 20 anys i ara, en el que va de mes, ne portem 2, no, ja. Llavors, clar, necessitem solucions diferents als problemes diferents i no pot ser esta lentitud en la burocràcia. Necessitem actes, no?, més que papers, que és el que jo els deia ahir. Llavors no pot ser que ara tornem a esperar un any i pico per resoldre això quan els nostres pagesos el mes que ve estem en plena campanya de collita i ho necessitem solventar de seguida. Tenim diferents espais que jo crec que ha fet de les últimes vegades la que ha fet més mal i la gent en aquest cas està tenint moltíssima paciència, però és que clar, necessitem solucions ràpides. La gent ha tingut un comportament excel·lent, actituds superpositives. De fet, mira, l'altre dia, gràcies a 3 nois del nostre poble, se van poder rescatar 20 persones que es van quedar atrapades entre 2 barrancs i no tenim més que paraules d'agraïment en quant a com ho ha portat la gent del nostre poble. Però això no és tot. O sigui, pots tindre una actitud molt positiva, però si des de dalt no t'ajuden, no anem enlloc.